amics i amigues del Mil i una llegendes i mites de Catalunya. Avui estem al Santuari de la Mare de Déu del Collell, al municipi de Sant Ferriol, molt a prop de la vall de Can Major, a la Garrotxa, limítrof amb el que és el Pla de l'Estany. D'aparicions de la Mare de Déu a Catalunya reconegudes per l'Església hi ha la Mare de Déu de la Cinta, de Tortosa, la Mare de Déu de Bellvís, al Pla de l'Urgell. També tenim la Mare de Déu de la Mercè, a Barcelona, la Mare de Déu del Miracle, a Solsona, a Riner, i també tenim la Mare de Déu de la Misericòrdia de Reus. Però una de les importants és aquesta, la del Santuari de la Mare de Déu del Collell. Aquest edifici, que és el primer que hi va haver-hi, es va fer després de que un pagès del Torn, que és un nucli petitet que hi ha aquí baix mateix, un senyor que es deia Miquel Noguer, doncs vingués aquí i se li aparegués la Mare de Déu. Com va ser això? Ell anava per aquests llocs, per aquestes muntanyes, i amb una ballesta anava a caçar, i ho feia a la tarda. Llavors, cap al capvespre, hi havia aquí una campaneta, oi? I abans de marxar tocava la campana. Era un símbol d'oració per fer saber als pagesos que hi havia a la zona que s'havia de resar, s'havia de pregar. Tocava la campana i això ho feia cada dia. Fins que un bon dia, des d'aquell petit temple, aquella petita església que hi havia, se li va obrir la porta i se li va aparèixer una nena, una donzella d'uns 14-15 anys, i se li va reconèixer, li va dir que era la Mare de Déu. I que el que havia de fer era que tornés al culte en aquest indret, perquè des de feia temps que s'havia parat el culte, s'havia tancat l'església. I aquell senyor, en Miquel Noguer, tan punt va arribar a casa, ho va notificar al poble, a tothom, al capellà, i des d'aleshores es va aixecar aquesta primera ermita. Com veieu en aquesta fotografia, que ara mateix us poso, a dins hi ha el lloc exacte on es va aparèixer la Mare de Déu. Aquí podeu veure aquesta làpida. L'aparició va ser el 25 d'octubre de 1483. Per tant, el diumenge després del 25 d'octubre aquí hi ha festa major, se celebra l'aplec. I hi va començar a venir tanta gent, que es va haver de fer un temple nou, que és aquest mateix que esteu veient, i que va ser inaugurat l'any 1949. Aquí podem veure l'interior d'aquesta gran església que es va inaugurar, tal com hem dit, l'any 1949, i el que farem serà pujar al cambril de la Verge. Aquí tenim la imatge romànica de la Mare de Déu del Collell, que va ser declarada el 13 de juliol del 1953 patrona dels capellans de Girona, la Mare de Déu del Collell. Una curiositat a tenir en compte. La ballesta d'en Miquel Noguer es va guardar, aquesta ballesta que anava a caçar. Un bon dia es va perdre, però es varen saber guardar les mides. I una rèplica exacta de la ballesta d'en Miquel Noguer, aquí se li va aparèixer a la Mare de Déu, es guarda a la sagristia. Bé, i tal com varen fer aquell cop que varen anar al Santuari dels Àngels, encendrem també una espelma a la Mare de Déu del Collell, perquè ens protegeixi a tots nosaltres, a tots els nostres seguidors de Facebook i de Twitter, i els qui són lectors de Mil i una llegendes i mites de Catalunya, i els que ens segueixen també pels vídeos del YouTube. La Mare de Déu del Collell, que ens protegeixi, i aquesta és la llegenda. Bé, ja sabeu que la llegenda per mi és la poesia de la història, i que hem explicat de l'aparició de la Mare de Déu del Collell, aquí a la Garrotxa, Sant Ferriol, Mil i una llegendes i mites de Catalunya.